Bon dia. A més de la moció contra la injusta reforma laboral que ha imposat el govern de Mariano Rajoy i en defensa dels drets laborals dels treballadors, de la que ja vam parlar fa uns dies, Esquerra Unida presentem al ple municipal de la Vall de demà dos mocions més, una referida als retalls en polítiques d'igualtat i l'altra, en aquest cas conjuntament en el grup municipal socialista, sobre l'expedient sancionador a l'empresa Secopsa, que se va acordar ara fa un any per part del ple i que encara no s'ha acabat. En concret, el que proposem respecte a aquestes dues qüestions és el següent. Per el que fa al tema de les polítiques d'igualtat, des d'Esquerra Unida hem de dir que els retalls que està imposant el govern valencià del Partit Popular en els drets socials estan afectant també a les polítiques d'igualtat i de defensa dels drets de les dones. Els retalls són generalitzats en totes les polítiques d'igualtat, però són especialment greus en el cas de lo que significa la lluita contra la violència de gènere i la protecció de les dones víctimes d'esta violència. Per exemple, de 48 oficines de protecció de les víctimes que n'hi ha fins ara en la Comunitat Valenciana, els retalls suposen que es quedarem només en 16 oficines, és a dir, se'n tancaran 32. En el cas de la província de Castelló, passem de 7 oficines d'atenció a les víctimes del delicte a només 3 oficines. Esquerra Unida, davant d'esta situació, el que proposem al ple és que manifeste la seva oposició a estos retalls injustos en polítiques d'igualtat i també que li demanem al govern valencià que se dediquen els recursos necessaris per a la promoció dels drets de les dones, perquè les dones damunt no poden ser víctimes de la irresponsable gestió del Partit Popular. Per una altra part, pel que fa al tema de Secopsa, des d'Esquerra Unida hem de dir que l'actitud del govern municipal del Partit Popular respecte a aquesta empresa concessionària del servei de neteja i de recollida de fem en el poble de la Vall és autènticament escandalosa, l'actitud que té l'equip de govern del PP. Avui, 28 de febrer, es complix un any des que el ple municipal, a proposta dels grups de l'oposició, va prendre l'acord d'obrir un expedient sancionador a l'empresa Secopsa perquè havia comès una falta molt greu, la falta d'utilitzar mitjans del servei de la Vall per a utilitzar-los en treballs en altres municipis de la nostra província. Encara que el tema està més que clar, que l'empresa va cometre aquesta irregularitat i que hauria de ser sancionada per això, se va acordar obrir l'expedient, però ha passat ni més ni menys que un any i el Partit Popular encara no ha volgut finalitzar aquest expedient, el qual és una autèntica vergonya. Per això, des dels grups municipals de l'oposició, demanem al ple municipal que li plantege a l'equip de govern que d'una vegada per totes acabi aquest expedient i sancione com és degut a l'empresa Secopsa, acabant en aquesta actitud d'absoluta complacència en tot el que fa l'empresa, perquè a més mos segueix passant que l'empresa continua incomplint moltes de les seves obligacions contractuals en el consentiment del govern del Partit Popular i no podem continuar en aquesta actitud i en aquesta situació.